Avui ha donat lloc la 14a jornada de recerca de residents a la Unitat Docent Multiprofessional d'Atenció Familiar i Comunitària de Barcelona Ciutat, de l'ICS. I en aquesta jornada s'han presentat els treballs de final de residència o els treballs de recerca que han fet els residents d'últim any de Medicina de Família i d'Infermeria de Família. Dos dels treballs han obtingut un premi dotat amb 600 euros per a la publicació del treball. Hem anat al primer premi de les jornades de recerca de residents i el nostre tema de treball és la salut mental i factors associats en joves de dos barris perifèrics de Barcelona després de la pandèmia. En definitiva, bons treballs, treballs de qualitat, entusiasme i motivació. I la Unitat de Suport a la Recerca està aquí per fer-les costat, per ajudar-les en tot el que necessitin.